La catedral de Menorca es va construir al llarg del segle XIV i el seu estil s'inscriu dins el gòtic català. 9 dies després de l'esclat de la Guerra Civil, el seu interior es va destruir, però l'any 1941 es va poder reobrir ja restaurada. A més de ser un lloc de culte cristià, és l'edifici religiós més visitat de Menorca. Només la temporada passada, de maig a octubre, el visitaren 37.000 persones de manera individual. L'entrada val 6 euros, 5 per als jubilats, i avui és el primer dia en què es paga aquesta entrada. Gràcies a ella es poden conèixer llocs tan desconeguts com la sala capitular i l'antiga vestimenta dels capellans. Amb els ingressos, l'any passat, uns 190.000 euros, es financia el manteniment i la neteja de l'edifici i el sou de 3 persones que controlen l'entrada i fan les visites guiades. Aumenta l'interès per la catedral, sobretot les visites. És un edifici molt històric, important arquitectònicament, molt singular dins Ciutadella. És un edifici habitat, en plena activitat, i desperta l'interès d'una banda dels visitants que tenen una certa sensibilitat cultural, desperta interès també amb la gent creient, és un espai assistiu i durant els temps d'hivern també obert especialment als visitants,